Organitzar l'escola per ambients d'aprenentatge ens dona la possibilitat d'organitzar-la de manera que els xiquets puguen tindre accés a una bibliografia específica. Trobem llibres il·lustrats, de consulta, llibres de lectura relacionats en les àrees de matemàtiques i de les ciències. Descentralitzar l'espai únic que teníem com a biblioteca ens ha permès generar racons lectors i zones de lectura per tota l'escola, incloent els ambients d'aprenentatge, i oferir la possibilitat d'accedir a un vocabulari i a uns continguts específics relacionats en les àrees d'aquest ambient, com pot ser la matemàtica o les ciències. Donant resposta també als interessos i a les peticions dels propis xiquets i xiquetes, hem establit un sistema de préstec d'una sèrie de llibres relacionats en les àrees també de l'ambient matemàtic i científic, d'un sistema de préstec de llibres per a que els xiquets i les xiquetes puguen fer ús i llegir en total tranquil·litat aquests llibres en sa casa i poder tornar-los en el temps que consideren oportú. També estem començant a acompanyar alumnes de la universitat en els seus treballs de final de grau, utilitzant els llibres il·lustrats o els llibres de consulta dels que disposem a l'escola i posant en l'eix central d'aquest treball de final de grau la importància i els conceptes que apareixen en molts d'aquests llibres il·lustrats o llibres de consulta dels que disposem a l'escola.